anys fent una mona pels que no tenim padrins. El concepte no tenim padrins, enteneu per què va, no és que no tinguem padrins i padrines, no és que no regalem mones, sinó més aviat és una metàfora de la realitat d'aquesta ciutat. Una ciutat que té un barri vell oblidat, una ciutat que té els oficis ancestrals, artesanals oblidats, una ciutat que moltes vegades ha perdut de vista un objectiu i un futur. I a poc, a pas de tortuga, entre tots i totes hem de crear un poble viu, un poble ric, un poble dinàmic, un poble combatiu. I això només serà gràcies a vosaltres. I dic gràcies perquè aquest any, aquesta mona, l'he fet jo, però aquesta mona l'heu pagat vosaltres. L'heu pagat vosaltres amb la vostra col·laboració, que d'euro en euro heu comprat tortuguetes petites i hem aconseguit fer una tortuga de 25 quilos. I no només l'heu pagat vosaltres, sinó que vosaltres heu decidit que fos una tortuga. Vam fer unes primàries per escollir si fèiem un cranc o si fèiem una tortuga. El cranc, vulguis que no, l'imatge que tenim és un animaló que es mou a nivell espasmòdic, que va d'esquerra a dreta i que la mínima que se li va la pinça s'amaga entre les roques. És la covardia pura. La tortuga és el pas ferm decidit que a poc va lluny, que arriba, és la petita formigueta. És qui mai para i sempre avança. La meitat de vosaltres deuen estar pensant quin rotllo està fotent, trenca la mona, que volem menjar i deixem-ho aquí. No m'allargaré massa més, però sí que abans explicar-vos una mica perquè aquest any tenim aquí en Pau i tenim aquí en David. Tenim en Pau i tenim en David perquè en Pau i en David són dues persones que lluiten, dues persones que estan defensant un dret bàsic fonamental com és l'ensenyament. Els petits i petites que aneu a l'escola i els més grans que hi heu anat o que esteu a l'altre cantó fent de docents com estan fent ells, sabeu les retallades que patim. Sabeu les retallades que patim. I aquestes retallades què fan? Ens estan marmant en el nostre coneixement, en les nostres capacitats i en la nostra qualitat de vida. Persones com ells, que estan fent de professors, són qui ens estan defensant un dret fonamental, com és el coneixement. Sense cultura no hi ha futur. I alhora, a part de ser lluitadores, alhora són víctimes. Són víctimes de la diàspora. La diàspora que fa que haguem de marxar de casa nostra perquè no puguem tirar endavant. Molts i moltes garrotxines hem de marxar per al nostre futur, aquí és el que és. En David, fill d'Olot, a part de professor, un excel·lent poeta, tot s'ha de dir, ha marxat d'Olot i està a Barcelona. En Pau, d'Ontinyent, Alacant, al País Valencià, on encara es prohibeix parlar, escriure i pensar en català, moltes vegades, masses. D'Ontinyent el tenim aquí a Olot a l'escola d'adults. Ells dos són dues persones vinculades a Olot que el que estan fent el seu dia a dia és defensar un dret col·lectiu i alhora estan aquí representant tota aquesta part de col·lectiu en aquesta part. I deixem-ho aquí, no? Potser? És que no acabaria mai. En tot cas, tres últimes coses, tres leitmotivs que tinc jo per aquest any, que un és, ja no ens alimenten mones, sinó que volem la xocolata sencera. La xocolata és vostra. I quin era l'altre? Tot explota pel cap o per la mona. I, finalment, ja us passo amb ells que faran això. I una última petita cosa, uns agraïments, agrair a Can Carbasseres, agrair al Cacau, evidentment, que tant aquí darrere com a l'altre cantó estem intentant endolcir-vos el dia a dia. I sobretot també agrair a la Greda, que com cada any col·labora i ajuda, i especialment a l'associació de veïns propietaris del nucli antic d'Olot, que sense ells aquest barri no seria com és, sinó que estaria més afanat encara.
Gràcies a ells estem aixecant un barri, estem aixecant una ciutat, estem aixecant un poble i sense ells no tindríem res. Pau i David, vosaltres mateixos. Bé, no m'havien dit que parlaria i llavors això és un poquet complicat. Bueno, abans que res, gràcies a Lluís, a tota la gent del Cacau, gent de la Greda, CUP, CND i gent que ha anat coneixent i sobretot a Lluís per haver-me convidat i haver pensat en mi per trencar la bona. La veritat és que no m'ho esperava i va ser una sorpresa molt gran i molt agradable com m'ho va dir. També dir que si és veritat que soc víctima de l'aspra diàspora que diuen els d'Orxata, també és veritat que aquesta diàspora que he viscut i que porto vivint tota la vida doncs, també m'ha fet conèixer llocs i gent estupenda com per exemple Olot, la Garrotxa, la Vall d'en Bas, que són llocs preciosos on hi ha gent estupendíssima com podem comprovar. I després dir que sense el País Valencià la independència no serà completa, així que endavant. Bueno, jo no sé gaire què dir perquè el Lluís s'ha agafat i diu no sigueu llargs, dieu dues frases, el tio s'ha tirat 10 minuts aquí fotent la xapa, diu que la gent té ganes de menjar mona. I dic, bueno, doncs ara farem les 3 frases aquestes que ens ha dit. La primera, dir que en aquest acte no es maltractarà cap animal, animalistes com som, no li farem mal a la tortugueta, només la menjarem. La segona, dir que segur que estem aquí també perquè estem tirant endavant aquesta ILP d'educació, que demana una educació pública, gratuïta, de qualitat per tothom i que s'augmentin els pressupostos i s'acabi la precarietat, que en principi és una cosa molt de sentit comú, però ho hem de fer perquè sembla que ens volen fotre-ho tot, ens volen fotre l'educació, la sanitat, les nostres vides, etc. I la tercera, també dir una mica això, que en un moment segurament d'independència i de grans debats sobre la independència, dir que la independència es construeix barri a barri, poble a poble, com ho esteu fent aquí, i que en veritat no lluitem per una cosa que es diu independència, que és un significat buit, sinó que lluitem bàsicament per garantir el nostre dret a la vida, que és el dret a que tothom tingui de tot i el millor possible. I poca cosa més hi ha a dir, que ja no ens alimenten mones, que volem el cacau sencer, que serà la primera cosa que col·lectivitzarem aquí a Olot, quan guanyem, i ja està, no? Que anem a trencar-ho tot. El tallo. Ara és el moment. Què com ho veus?